pla contra pla. I hi ha una cosa molt important que has de tenir en compte. Imagina't que aquí tens un personatge i aquí un altre que s'estan mirant cara a cara. Entre els dos personatges ens imaginarem una línia imaginària que va més enllà d'ells mateixos i divideix l'espai en dues meitats. Doncs això és l'eix. I quan fem la planificació d'aquesta escena hem de pensar que tots els plans els fem o des d'un costat de l'eix o des de l'altre. Però una vegada escollim una banda, no ens la podem saltar mai. Això, encara que semblen ninots de neu, són persones vistes des de dalt. I ara anem a pensar la posició de les càmeres. Si per fer el pla d'aquest personatge posem la càmera aquí, que se simbolitza d'aquesta manera, i per fer el pla d'aquest personatge posem la càmera aquí, quin resultat tenim? Aquest personatge estarà mirant a la dreta i aquest personatge estarà mirant a l'esquerra. Això, el cervell ho interpreta com que els dos personatges s'estan mirant, que estan un davant de l'altre. En canvi, si el pla d'aquest personatge decidíssim fer-lo des d'aquí, perquè ens agrada més el fons de l'altra banda o el que sigui, i poséssim la càmera en aquesta posició, com quedaria el seu pla? Que està mirant cap a l'esquerra. Sí? I per tant, què passa quan veiem els dos personatges mirant cap al mateix costat de la pantalla? Que no dona la sensació que estiguin un davant de l'altre. Què hem de fer? Molt fàcil. Posar sempre la càmera des del mateix costat de l'eix. Si escollim aquesta banda, tots els plans des d'aquesta banda. Si escollim l'altra, tots els plans des de l'altra banda. I això funciona per tots els tipus de pla. Si volem fer un pla general, també el farem des d'aquest costat. De manera que aquest personatge sempre estigui a l'esquerra mirant cap a la dreta i aquest personatge sempre estigui a la dreta mirant cap a l'esquerra.